Els aparells electrònics formen part de la nostra vida de manera permanent i quan es converteixen en residus són difícils de gestionar perquè s'han de separar els diferents materials que els composen. L'objectiu és minimitzar els residus i afavorir l'estalvi de recursos naturals, recuperant i reciclant materials i aplicant les tecnologies necessàries per al tractament de les substàncies perilloses que contenen. Quan ens desfem d'un televisor, d'un ordinador o de qualsevol altre tipus d'aparell electrònic, l'hem de dur a la deixalleria perquè d'allà sigui enviat a la planta de tractament més adequada. L'objectiu d'aquesta planta és separar i recuperar els materials i les peces que composen els aparells elèctrics i electrònics, perquè puguin ser reutilitzades, en el millor dels casos, o reciclades com a matèries primeres per fabricar nous productes. Aquests objectes estan formats per peces de metall, de fusta o de plàstic. El procés de reciclatge comença per desmuntar i classificar tots aquests components. La carcassa de plàstic se selecciona segons la seva qualitat i posteriorment es tritura. Mitjançant dos fils incandescents, se separa la pantalla gruixuda de vidre del con i es retira, per aspiració, la pols de fòsfor de la pantalla. Els components electrònics també es trituren i se seleccionen segons la seva naturalesa. S'aprofita fins a un 99,5% dels materials dels aparells. La gran efectivitat d'aquest procés és un bon argument per no enviar els nostres aparells electrònics vells directament a l'abocador.